Atureu això immediatament. Aquí no es fa res sense que jo ho autoritzi. Soc el doctor Mas, que en anglès es pot traduir com House. Què vol? He vingut per posar-me la vacuna contra la grip. Me la hi pot posar-la? Aquest darrer pronom feble no calia. Punt negatiu. Joder, va tu a l'olla. Molt bé, un renec molt nostrat. Punt positiu. Què he dit que volia? Vacunar-me contra la grip. Vostè no té la grip. Vostè està més sa que el timbaler del Bruc. El timbalet del què? Punt negatiu. És per això que vull vacunar-me, per prevenir. Molt bé, ja sap que gràcies a Convergència els immigrants rebran ajudes, però esclar, ens ha de demostrar que està més integrat que els avis de caçadors de bolets. A veure, el zoo d'en Pitus com acaba? Amb una S, zoo d'en Pitus. Burro, com acaba? Què li passa en Pitus al final? Es fa de Convergència? Nano, no et podem vacunar. Vaya, hombre, ¿otra vez será? Per on puc sortir? Es que nosotros el árabe no lo hablamos. No. La salida. A la salida, la tercera puerta a la derecha. Gracias. Es que estos inmigrantes... ¡Para que los integre!